I tornem cap aquí a Plató, ens hem imaginat aquelles pistes d'esquí, jo és que en tinc ganes. No en sé, però hi aniria, jo no sé els propers convidats si en saben o no en saben. Hola, què tal, com estem? Bona tarda, Ariadna Vilalta, i saludem també el director de Sasha London, el Julián Sánchez. Què tal, bona tarda? Sabeu esquiar o què? Jo no, i mira que soc de Castellar de n'Hug, però no. És veritat, terra... Bueno, i allà teniu el concurs de gossos d'atura, no? I les pistes d'esquí de la Molina. Que us passeu el dia allò, geu, passa... Tot el dia, tot el dia. Molt bé. No, el que sí en sabem, i moltíssimes de sabates, com us deia abans, hi ha gent que li produeix mal de cap, jo sóc un d'ells, que estic allò buscant sabateries com un boig, allò, la meva sabata ideal, i no hi ha manera. Solució? Pam, Sasha London, ja està. Te'n vas allà al carrer Fontvella, que tenen una botiga molt xulo aquí a Terrassa, i res, i et fan la sabata a mida, és així? És així. Així de pim-pam, ràpid? Així de pim-pam. Home, ràpid no tant, però sí. Aviam, expliquem els orígens de Sasha London, perquè són aquí, no? Jo pels orígens, ja és el Julián, que és director de la marca. Molt bé. Endavant. Bueno, pues llama un poco la atención siempre el porqué el London y el porqué el Sacha, ¿no? Exacto. Sacha es el diminutivo del nombre ruso tanto para hombre como para mujer de Alexander, y hubo un ruso que se llamaba Alexander que emigró a Londres. Sí. Y su hijo, que digamos que es de la generación equivalente a la de mi padre, pues en homenaje a su abuelo, cuando empezó con una marca de moda de zapatos, pues puso este nombre. ¿Y London? Porque fue la ciudad donde emigró. Ah, d'acord. Molt bé. Digamos, una nueva dinastía familiar empezó allí y por eso el homenaje, no? Molt bé, fantàstic. I, clar, nosaltres parlem de Sasha London a Terrassa perquè fa molt poquet que teniu aquesta botiga al carrer Fontvella número 83, no em volia equivocar amb el número, que per cert, com funciona? Els terrassencs ja ens estem... I vallesencs també, que tinc entès que també passa molt Vallès. Però bé, contents. Molt contents perquè la gent sí que de seguida amb tot el que són números especials i talles especials, la veritat és que hi ha molt bona resposta. Clar, aquí solucioneu molts problemes de molta gent que com diem aquí, tenen unes llesques considerables, i sí que és veritat, vull dir, qualsevol número el podeu fer, no? Sí, hay hormas que son, digamos, las más populares, que intentamos cubrir a diferentes alturas, que ofrecemos desde el 33 al 43, con números medios, ¿no? E incluso, bueno, a veces no somos conscientes de que el pie izquierdo es el, no sé, 36,5 y el derecho el 37. ¡Ostras! Pues damos la opción también de esto. Previamente permitimos que la mujer se lo pruebe para un poco asegurarse. I això com ho podem saber? Com podem saber si és i mig o 3 quarts? O sea, en teoría, también hemos desarrollado junto con Inescope, el Instituto Tecnológico del Calzado, un programa para escanearte el pie y decirte un poco la horma que tienes, ¿no? Aquí estem veient imatges, de quina manera treballeu i com es pot personalitzar la sabata. També hem vist imatges de la inauguració de la botiga de Terrassa, que va ser tot un èxit, però sí que això ho tenim molt en compte, no? Sí, creo que hoy en día hay que diferenciarse de la competencia tanto a nivel de bruto como a nivel de tienda, ¿no? Y bueno, creo que Ariadna nos puede comentar casi mejor que yo el tema del iPad, porque no es que ya te lo hagas a la talla que tú necesitas, sino también customízatelo como quieras, ¿no? Clar, o sigui, tu mateix pots dissenyar d'alguna manera la teva sabata. Sí, s'agafa unes sabates que són... Que per vosaltres va perfecte, això, no? Que jo vingui el client amb la sabata escollida, no? Una mica és triar res, els colors i dintre una sèrie de models que venen una mica preseleccionats, triar-vos colors, combinacions i sobretot que ho puguis veure en el moment que ho tries, perquè entenc que és complicat imaginar-te una sabata amb depèn quins colors. Has portat aquí... Espera, que ho ensenyarem. Què és això? O sigui, és una mica la selecció de models. Podries triar, per exemple, aquest model que tenim aquí i te'l carrega i després tu vas escollint, és aquest model que tens aquí al primer. Aquest d'aquí, Molt bé, aquí el tenim. I tu pots veure la sabata de diferents maneres i tu vas escollint color, zones, i vas canviant de color segons t'agradi d'una manera o d'una altra. Però mireu que senzill que és, és així de ràpid, a més. Clar, nosaltres, ho dèiem abans, som molt tafaners i moltes taulletes i molt d'allò. Clar, anem molt al detall, al client, em refereixo, allò en plan, no, però és que a mi m'agrada que tingui no sé què. Sí? I més en aquest cas, vull dir que encara pots anar filant prim. A més opcions dones, més, sobretot a la fàbrica, és una de les coses que jo soc de màrqueting, a més opcions volem donar, la gent més opcions demana. I sí, la veritat és que fins ara personalitzar-te una sabata era poc, no sé, l'altre dia va venir una noia que volia una sabata platejada per un casament, on trobes una sabata plata amb les combinacions que t'agradin, te la pots fer.
Però bueno, sí que després sempre és i el taló més alt, i el taló més baix. I pel vestit també, en aquest cas, per exemple, els casaments o jo què sé, o que sigui un sopar important o alguna gala o que sigui, que no trobo unes sabates que vagin amb el vestit. Cap problema. Cap problema. Cap problema. Tenim tots els tons de colors, no? Sí. Tenim aquí una gamma de colors també. Demasiados. Però això, clar, ha de ser a la vegada una solució pel client i un mal de cap per l'empresa, ¿no? Sí, porque de cada color que quieres ofrecer tienes que tener un mínimo de stock y eso implica una inversión en inventario que, bueno, pero es la forma de hacerlo. Escolta, ara que no ens escolta, que no ens veu ningú, quina ha estat la sabata més complicada que ja s'han passat aquí, no? Bueno, yo recuerdo un modelo el invierno pasado, una bota, que yo me acuerdo que cuando me la enseñó Ariadna dije, comprobadlo, porque se tienen que haber equivocado. No, pero es a veces que, o sea, visto así parecía un poco raro, pero luego, de verdad que cuando el zapato se terminó, digo, qué original y qué gusto ha tenido la mujer que ha combinado esto, que ha sabido ver ni lo que nosotros mismos hemos sido capaces de ver. Que a vegades sorprèn, no?, Sí, la mateixa proposta. Sí. I era molt complicada? Era un zapato como tipo patchwork con muchas zonas y a veces la combinación de color era un poco difícil de ver, vamos a dejarlo ahí. Pero luego la realidad demostró nuestro error y el acierto de nuestra clienta, ¿no? Pero también hay gente que solo los hace en negro. Simplemente, y bien sencillo. Kiko nos ha dicho que este fin de semana pasado vino una mujer a personalizarse un par de zapatos de un tacón alto, porque claro, ya gastó un 42 y no hay forma de encontrar un zapato con un mínimo de estilo en ese tipo de tallas, no? El Quico és el Francesc, que està a la botiga, oi? El que tenim a la botiga. Però, clar, de la mateixa manera que pregunto qui us ha complicat la vida, diguéssim, en el bon sentit de la paraula, qui us l'ha posat més fàcil? En aquest cas, per exemple, això, no?, que venen amb una sabata senzilla, de dir, no, jo vull negre, vosaltres mateixos, això també us ho han dit? Que això també és... El que passa que això ho tens quasi bé a la botiga, i la gent normalment si ho té allà s'ho emporta. El fet d'haver-te d'esperar unes setmanes, les que som així compradores compulsives i que ens agraden aquestes coses, doncs bueno, l'espera sempre és algo que et costa una mica més. Més de dona que d'home? Se'n venen de sabates? Sí. Los hombres somos muy rácanos. Sí, no es duren más. No, però sí que és veritat que l'altre dia ho comentàvem a la ràdio. Jo conec gent ara que des que tenim aquestes sabates, que tenen un estil una mica diferent, només n'hem portat una, però a la botiga pots trobar moltes sabates diferents i amb un preu molt assequible, que està molt bé. Home, doncs tinc amics que ara resulta que ja tenen cada temporada les seves 4 o 5 sabates, que això és... Clar, aquesta és una altra, no? Ara molts espectadors pensaran, home, aquestes sabates que són artesanals costaran un preu. Sí, el precio adicional que se carga por un zapato de encargo customizado es un 20% más, que os aseguro que no paga o sea, que no es algo que hagamos por tener un mayor beneficio, sino para cubrir una parte de los gastos que ocasiona, porque imagínate que, un ejemplo sencillo, que haya gastado un 38,5 en un pie y un 39 en el otro, ¿vale? Yo para hacer ese par de zapatos, qué casualidad, ¿no? Mi proveedor de tacones no me sirve el izquierdo del 39,5, y me sirve un par de tacones del 38,5 y un par de tacones del 39, con lo cual es una inversión que se pierde, digamos, ¿no? Pero bueno, que uno cuando hace esto lo hace con todas las consecuencias y bueno, s'assume. Molt bé, aquí ja veieu, ens han portat alguns exemples, a la botiga n'hi ha molts més, al carrer Fontvella 83, però abans d'acabar jo us volia preguntar, perquè clar, feu sabates per tothom, no teniu un no per ningú, no? No. Encara que sigui molt rara la sabata. En el cas que us vingui un pallasso, per exemple, o una pallassa, també li faríeu? Home, si tenim la numeració, sí, no? No? Perquè clar, normalment sé del cert que van a sabaters especialitzats, però en aquest cas... no sé, pot passar, Sí. Ens han passat coses molt peculiars. Això encara no heu tocat, diguéssim. Això no, aquest sector encara no. Doncs pallassos, pallasses, ja... Bueno, tuvimos en la inauguración a los zancudos esto. Sí, era un els del tub d'assaig, els del tub d'assaig, no? Sí, bueno, escolta, mira, potser per aquí... És un segment. Molt bé, en tot cas ja ho veieu, que estan oberts a qualsevol proposta i a més també la plasmeu a l'aparador, és a dir, si crida molt l'atenció a l'empresa, diguéssim, de dir, oh, mira, ens ha agradat, la posem a l'aparador, a la botiga, l'ensenyem... Normalment és fer la sabata i ens la venen a buscar. O sigui, és això, que si tu t'estàs esperant per una sabata a mida, no ens la deixen. No se la deixen, vaja. Molt bé, doncs us agraïm moltíssim que vingueu a parlar d'aquesta botiga. Jo crec que el millor és que aneu a la botiga i, si més no, que també ho feu d'aquesta manera. Com es pot baixar aquesta aplicació? Des d'allà mateix? De moment, no, és provar-la des de la botiga i la tenim també a la pàgina web. Però?
Hi ha la Aviat la possibilitat? tindrem a l'app. Molt bé, molt bé. Fantàstic. No, és que nosaltres som malalts d'aplicacions i estarem pendents, Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. I nosaltres ara fem una pausa, de seguida tornem. Ara parlo amb ells, que jo necessito unes sabates urgents, almenys per aquestes festes. Quan trieu a fer-les? Bueno, 3 setmanetes. Aquestes han d'anar rapidetes. Han d'anar ràpides. Ara parlem. Fins ara mateix.